És tan probable que sigui informació que estigui estructurada i treballada. O estructurada de comprendre més millor què està passant amb els usuaris i els clients totes les dades en un munt de processos que abans no teníem el creuament de dades han ajudat
d'entrega, per calcular en temps viu si un embús de tràfic m'afectarà, i també es fa servir en el sector públic, val? Sobretot amb una aplicació d'intel·ligència turística, que això vol dir doncs veure, per exemple, quina és la zona veritablement més concorreguda per turistes en una ciutat. També serveix per fer predicció del crim, i s'ha demostrat que als Estats Units, per dir un exemple, doncs van poder prevenir crims en comtats on hi havia un seguiment i moltes dades relacionades amb el crim i que van poder ajudar a podem treballar la informació. Bueno,
I un cop tinguem aquesta taula model, per exemple, nom, cognom, país i telèfon, a l'hora de fer aquest, doncs ens hem d'encarregar del disseny, hem de gestionar la seva evolució, hem de fer una gestió de les incidències, per exemple, si hi ha una dada que està incorrecta o hi ha dades que falten, i un cop tinguem tota la fusió de dades, que la fusió de dades és afegir una nova columna, com per exemple deia el sexe d'una persona o el seu número de telèfon o quina talla de samarreta gasta, doncs la fusió de dades ens permetrà relacionar tots els conceptes que estiguin associats i
Com podeu veure, la instal·lació del sistema operatiu ha sigut una mica lenta, però ha sigut sobretot perquè no tenia tampoc molts recursos i tinc algun procés secundari corrent en segon pla i això també fa que vagi massa. Disponibles, puc fer tantes màquines virtuals com vulgui i a cada màquina virtual està fent una cosa diferent. Val? Què vol dir això? Que si jo, per exemple, tinc un pendrive i en aquest pendrive jo decideixo ficar l'arrencament d'un sistema operatiu i en aquest pendrive i dins el sistema operatiu hi tinc un programa com l'Oracle VirtualBox, doncs a dintre, no, aquí en aquestes màquines virtuals, jo automàticament no haig de tenir el meu ordinador portàtil. Amb un pendrive em connecto en un ordinador portàtil o un terminal, engego el sistema operatiu des del pendrive i allà tinc totes les màquines virtuals, cada una amb un sistema operatiu, cada una amb una versió d'un sistema operatiu diferent, cada una doncs per una funció específica diferent. I no hi ha res més portable que un USB, gairebé. Simplement acudeix que algú faci la ISO, la imatge d'un sistema operatiu instal·lat en un USB, que això ja és, el següent, i aleshores vas amb un USB amb la còpia i un USB on puguis instal·lar la còpia i ja està, ja ho tens tot. Ja pots arribar i virtualitzar des d'absolutament on vulguis. Bueno, això segueix corrent. No crec que quedi molt ja. Si això ha d'anar ràpid, és senzill, això Windows. Ui, quina soneta. Quina mandreta. Són les 10:30. Havia començat el vídeo a les 10. Gràcies a tu també. Gràcies. Som-hi, que ja ho tenim això.
Bueno, he de dir que quan això estigui instal·lat, bàsicament el que tindré és un sistema Windows 10. Per tant, crec que tallaré el vídeo aquí, no cal que es vegi com s'instal·la el programa perquè ens portaria potser massa temps, i bàsicament en el proper vídeo ja arrencarem amb el sistema operatiu instal·lat. Per tant, fins aquí aquest vídeo on he llegit la meitat dels apunts de Big Data i hem deixat instal·lada i preparada la nostra màquina virtual per poder fer un treball. Així doncs, espero que aquest vídeo us hagi agradat. Aviat tindré un micròfon per poder gravar amb qualitat de so. Espero que deixeu el vostre like, que us subscriviu i que vagi molt bé i que m'apoyeu per estar fent un contingut en català. Perquè el podria fer en castellà o en anglès, però de moment estic fent així en català. Gràcies a tota la comunitat. Que vagi molt bé.